Molt honorable presidenta del Parlament, senyor Josep Guanyes, president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, senyores i senyors, autoritats, bon vespre. És un plaer estar avui aquí a l'Institut per presentar aquest llibre de Víctor Ferro, El dret públic català a les institucions de Catalunya fins al decret de nova planta, que és una, tal com diu el text, un rellançament. No és la primera vegada que es publica, però una indicació de la utilitat del llibre és que ha calgut fer-ne una altra edició perquè és un dels llibres que en diuen els experts més eh, es consulta perquè més informació té sobre aquestes, eh, aquestes dades del dret públic català. Eh, els, els experts diran el que hagin de dir, però a mi m'agradaria fer una comparació que espero que no sigui agafada pels pèls entre la vida i l'activitat del senyor Víctor Ferro, i l'activitat de la filial de l'Institut, que ha tingut cura de l'edició, i del mateix Institut. Perquè les societats filials de l'Institut, com la d'Estudis Jurídics i el mateix Institut, es caracteritza per ser, eh, per ser entitats que fan estudis sobre àmbits molt diversos, l'Institut, i sobre aspectes jurídics, la, la filial. Però al mateix temps, també, quan cal, quan toca, quan eh, entenem que són trepitjades algunes de les llibertats, algunes de, de, dels drets que, que tenim com a catalans, com a poble, sigui la llengua, sigui altres eh, aspectes, i això darrerament passa molt sovint, eh, l'institut o la filial o les filiats, en el cas que sigui, fem sentir la nostra veu. Això és el que vàrem fer fa eh, una setmana escassa a propòsit de la no utilització del català en les proves d'accés a l'advocacia, cosa que ja vàrem dir fa eh, doncs, abans de l'estiu i sembla que qui havia de considerar el català com una de les llengües eh, a utilitzar per aquestes proves se n'ha oblidat. Doncs bé, eh, l'autor d'aquest llibre, que té els mèrits que ara s'esmentaran com a estudiós del dret, al mateix temps també era un defensor de les llibertats i això el va fer patir, eh, com saben molt bé, eh, en, una, en una època ben, ben infausta pel, pel país i per ell eh, concretament. Doncs res més, eh, entenc que el senyor Josep Ruanyes, que és el, el president de la societat, gràcies a la qual s'ha pogut reeditar, eh, fer eh, novament aquesta edició d'un llibre fonamental, ens atreçarà la paraula. Endavant. Moltes gràcies presidenta del Parlament presidents i eh, vicepresidents de l'Institut director general eh, amics i amigues voldria destacar especialment també la presència de, de, dos, de dos amics de Víctor Ferro que en l'elaboració del llibre doncs el van viure i que una d'elles, Anna Massud parlarà, però també el Artur Vergai, que també avui és present en aquesta sala. És, és important aquest acte i, i agraïm la, pres la presidenta del Parlament que sigui present eh, amb la reedició d'aquest llibre, un llibre que té, té precisament molt a veure amb, amb les nostres institucions i amb el Parlament de Catalunya. I un llibre que encara avui és referència en relació a l'estudi del que és l'organització institucional de Catalunya fins a la nova planta. En ell es descriu i s'hi pot veure l'evolució institucional del nostre país cap a una organització complexa que s'ha definit com a pactisme, concepte sorgit en el camí encetat el 1283 amb l'aprovació de les Constitucions Volem, Estatuïm i Ordenant i una vegada l'any, pel que les lleis a partir d'aquest moment s'elaboraven en el pacte entre el rei i els braços de les Corts, que evidentment res té a veure amb aquest terme utilitzat com a tòpic en el debat polític i que d'altra banda també acabarà representant que el poder reial i els seus funcionaris eren sotmesos a l'imperi de la llei amb mecanismes fiscalitzadors que s'anirien perfeccionant al llarg dels segles fins a arribar al Tribunal de Contrafraccions al segle XVIII. Coneixer com el nostre país avança cap a un estat en què l'equilibri entre els poders era cada vegada més desenvolupat i especialment la separació i equilibri entre la monarquia i les institucions de la terra presidides per les Corts. Podem dir de manera clara que s'avançava cap al que avui en diem l'estat de dret, per la prevalença de la llei i el dret davant de tot i de tothom. En aquest, en aquest sentit, eh, podem remarcar que en aquell moment s'avançava en el nostre país cap un, una, preve, una prevalència del dret. El nostre país sempre ha estat vestit sobre el dret tant a l'àmbit privat com a l'àmbit públic. I aquest llibre ens explica la raó d'aquest fet i així entenem com el nostre dret i la institució notarial en els segles següents en què s'havien perdut les institucions van mantenir aquesta tradició com un dels elements definitoris del nostre poble, el nostre dret. El nostre dret i les nostres lleis no eren, i ho veiem clar, una concessió graciosa de la monarquia, sinó un resultat de la sobirania de les Corts. Per això, com erròniament de vegades es diu, no tenim dret foral sinó un dret propi. És important aquesta obra encara avui, ja que és una referència dels estudis sobre l'estructura institucional. Un estudi que, com diu Víctor Ferro en el pròleg, no pretén ser un estudi erudit només per a especialistes, sinó també divulgatiu. Evidentment, en els darrers temps s'han dut a terme estudis que han, han anat aprofundint el coneixement dels mecanismes institucionals del nostre país. Alguns d'ells, i en citaré alguns, han fet aportacions importants, com ara el referent al Tribunal de Contrafeccions de, eh, de Josep Cap de Ferro i Eva Serra, o sobre els, els tres comuns de Catalunya d'Eduard Martí i Fraga. Aquesta edició nova s'ha fet en homenatge a Víctor Ferro, però també i sobretot per la vigència que té avui aquesta obra. Avui és important tant l'aprofundiment de la història del nostre país, del nostre dret públic i privat, que és objecte de la nostra societat d'estudis jurídics, que són les nostres referències en l'àmbit del dret i en el món polític d'avui. Víctor Ferro, de fet, va seguir el camí encetat per juristes i historiadors com Salvador Bové, Josep Coroleu, Coroleu i Ingla i Josep Pella i Forgues en l'estudi de les institucions de dret públic de Catalunya. Aquest coneixement ens ajuda també a diluir tòpics i transversacions que es diuen sobre la nostra personalitat i els drets del nostre poble, que repeteixen, com ara el de la Unitat d'Espanya, que es vol fer remuntar als Reis Catòlics, o que Catalunya no ha sigut mai, mai cap estat o que mai hem estat una nació. Tòpics que no tenen altres fonaments que la ignorància de la història que s'ha pretès ignorar i ha estat poc desenvolupada en molts casos pel fet de les vicissituds del nostre país com a país vençut. Avui coneixem millor aquell sistema constitucional com va evolucionar fins que acabar sent destruït ara farà 300 anys per la nova planta. No, evidentment, per una voluntat de la terra, sinó per ser vençut el país de la guerra de successió. Com en el decret de nova planta, hem de remarcar que la monarquia va poder fer, amb el decret de nova planta, va poder fer realitat aquell consell donat pel doctor Olivares el 1624 al rei Felip IV al memorial secreto, que deia que no se contente vuestra majestat con ser rei de Portugal, Aragón, de València, Conte de Barcelona, sinó que trabaje y piense con consejo mudado y secreto por reducir estas, estos reinos de que se compone España al estilo y leyes de Castilla, sin ninguna diferencia que si vuestra majestat lo alcanza será el príncipe el más poderoso del mundo. Una evidència, un reconeixement, evidentment, que no hi havia una unitat d'estat, sinó diversos estats amb una sola corona. Ens mostra... Aquest llibre, com Catalunya, era un estat on no té categoria de regne, però un estat en definitiva on el rei era el comte de Barcelona. Avui aquesta obra hauria de ser de lectura obligada dels nostres parlamentaris, ja que en ella hi ha les arrels a les nostres institucions i la nostra tradició jurídica. Coneixer aquesta història... Coneguent aquesta història, ningú podria posar en dubte que el nostre govern està legitimat en la realitat exposada en aquest llibre. Legit, legi, legitimitat que va recollir també el decret de 21 d'abril de 1931 de la República i el Real Decret Legislatiu 41 de 1977, del 29 de setembre, de restabliment de la Generalitat. Un després de la desfeta borbònica, i l'altre després de la desfeta de la dictadura franquista. Així es fa evident el que el restabliment del dret a l'adoptor de govern, de fet, ha sigut fins a aquest moment un procés de devolution, com dirien amb la terminologia anglosaxona, per part d'un dret que ens pertany i que mai no hem renunciat. És important mantenir i fer visible aquesta legitimitat i que, per tant, que el nostre dret a l'autogovern es fonamenta en el dret col·lectiu del nostre poble vestit en segles i no en cap ins -ins constitució exterior. E sent així, hauríem de parlar, de fet, no de la onzena legislatura, sinó de la dotzena, ja que la primera de la nova etapa no va ser la de 1980, sinó la de 1932 fins a 1979. La carta que sempre expliqueu, presidenta, que el president del Parlament a l'exili, Francesc Ferrer, es va donar al president Eribert Barrera i que successivament es van traspassant d'un president o d'una presidenta a l'altre, és el símbol d'una continuació jurídica reconeguda pel propi estat en aquest Real Decret del 73 i, per tant, un acte estrictament jurídic i basat en el dret. I per això hauríem de parlar de dotzena legislatura. Per acabar, vull agrair el suport donat pel Parlament que amb el Departament de Cultura, de, perdó, el Departament de Justícia, l'Institut Ufrálmic de Mallorca i la Fundació Noguera ha fet possible, diguem, la, reedició, la aquesta nova edició d'aquest llibre. També vull agrair, entre d'altres persones que hi han tingut una col·laboració, especialment la d'Isabel Juncosa, bibliotecària del Col·legi d'Advocats de Catalunya. El suport que va començar la presidenta Núria de Gispert en aquell, per l'edició d'aquest llibre ha acabat de materialitzar la presidenta Carme Forcadell. Gràcies per l'ajut i per entendre la importància de l'edició d'aquesta obra per a les nostres institucions. El darrer agraïment que podria fer és a la, vi, a la vídua del senyor Víctor Ferro, Rosa Maria Monconill Giral, ja que sense la seva generositat no hauríem tampoc estat possible l'edició d'aquesta obra. Moltes gràcies. De manera ara a la que farà la presentació del llibre de Víctor Ferro, que passi el faristol. Buenas tardes a todos. En primer lugar, comienzo con una disculpa, la disculpa de no hablar el idioma catalán. Eh, prometo aprenderlo y ya lo estoy leyendo. El, en segundo lugar, agradecer, agradecer muy profundamente al presidente del Instituto de Estudios Catalanes, Juan Domènech Ross, al presidente de la Sociedad Catalana de Estudios Jurídicos. Josep de al profesor Josep Serrano y Daura, a la profesora y viuda de Víctor Ferro, Rosa María Moncunio Giral, que me hayan ofrecido la palabra para recordar a mi más querido y añorado compañero de trabajo, amigo y maestro en más de una disciplina, Víctor Ferro. Valoro especialmente, a pesar de la responsabilidad que supone para mí esta intervención, que me hayan invitado a hacerla, porque pone de manifiesto la voluntad de destacar no el resultado obtenido, ya destacado en otras ocasiones, sino ese esfuerzo enorme que supuso para Víctor Ferro elaborar esta obra, y el significado que esa obra, y no otra cualquiera, tenía para la existencia de Víctor. Los organizadores, con mi intervención, han querido mostrar no la obra, sino la persona que ha quedado indeleble en la obra y en la memoria de todos los que tuvimos el privilegio y la suerte de haberlo conocido. Aportaré mis recuerdos de los años que trabajé con Víctor en las Naciones Unidas, en Viena y luego algunos en Ginebra, cuando iba allí como freelance. Más que para presentar el libro de Víctor, me han invitado a recordar a Víctor, entonces, cuando escribía el libro. La escritura misma de este libro esconde un tesoro aún más rico, si cabe, que el que muestra en sus páginas. No se trata de lo que en ella se dice, sino de lo que significaba en la vida de Víctor, ocuparse de ese tema y no de otro, como si persona y obra se fundieran finalmente y con esta presentación pudiéramos sentir intensamente la presencia de su ausencia. Sin duda se intenta intentamos todos los reunidos aquí, colmar el vacío que como persona Víctor nos ha dejado. e intentamos colmarlo encontrándolo ahí en su obra, la que nos ha legado. Porque en todas las grandes obras la persona del autor termina por fundirse con su obra y sigue presente a través de ella. Por eso dirigimos ahora la mirada a ese tiempo de creación en el que la persona estuvo al servicio de la obra. El exiliado, el expatriado, llega al Uruguay en 1941 después de un breve periodo en el Paraguay. Víctor vivió sus años de Montevideo como un exiliado. Y fueron muchos años, desde sus primeros años hasta los 31. Una parte importante de su vida, su infancia, su adolescencia, su juventud. Toda su formación escolar y universitaria la hizo en Montevideo. A pesar de ello, nunca la aceptó como su ciudad. Cabe preguntarse si fueron sus padres quienes le transmitieron esa memoria nostálgica de un paraíso perdido. No lo sabríamos decir. En realidad vivió toda su vida como exiliado de Barcelona. Y a su vida siempre le faltaría algo, nos decía, mientras no pudiese vivir allí, es decir, aquí. En una entrevista, Víctor dijo que como trabajaba y vivía lejos de Barcelona, de Cataluña, según ciertas definiciones no era catalán, era un emigrante, que cuando pudiese trasladarse a vivir aquí se convertiría en catalán. Cuando regresa a este país, desconocido pero amado, se decepciona. Tenía 31 años, observa los estragos que había hecho la dictadura y quiere hacer algo por reparar esos estragos. Colabora en la elaboración de una enciclopedia pero no era un trabajo que le permitiera vivir como él quería, que lo satisficiera. Tras unos pocos años, gana el concurso de traductor de Naciones Unidas y se traslada como funcionario permanente a Nueva York. Barcelona, su paraíso añorado, lo rechazaba. El traductor. No es sorprendente que haya ganado ese concurso. Víctor era un traductor nato, desde que tuvo su razón era bilingüe. Su lengua materna era el catalán, la lengua de sus estudios, incluidos los universitarios, dado que se doctoró en Derecho y Ciencias Sociales en la Universidad de Montevideo, el castellano. Pero también dominaba el francés como lengua de estudio, dado que cursó la enseñanza secundaria en el Liceo Francés de esa ciudad. Para darles una idea de ese aspecto de la vida de Víctor, de ese Víctor funcionario internacional, traductor y luego revisor, me permitiré unas palabras sobre esta profesión en el sistema de las Naciones Unidas. A pesar de que él la viviese como una forma de ganarse el sustento, nada más, fue una profesión que ejerció gran parte de su vida como funcionario permanente, 16 años, dos en Nueva York y 14 en Viena, y como freelance desde 1990 hasta un año antes de morir, aproximadamente. Y la ejerció excepcionalmente bien. Fue un traductor extraordinario y es recordado como uno de los mejores traductores y revisores juristas que han tenido en las Naciones Unidas. Mucho dice esto de la extraordinaria capacidad intelectual de Víctor. Sin duda facilitaba su adaptación a este trabajo el hecho de que el ambiente de la traducción en las Naciones Unidas era un ambiente de exiliados. Todos éramos exiliados de nuestros respectivos países, algunos por motivos políticos, otros por otros motivos, todos fuera de nuestro país. Además de la peculiaridad de la traducción, todos éramos exiliados profesionales, la carrera de traducción casi no existía y todos veníamos de haber intentado ejercer y vivir nuestras respectivas profesiones y por diversas circunstancias no haberlo logrado. Compartimos entonces esa lejanía física y espiritual, ese doble exilio, existencial y profesional. Los traductores son figuras muy subgéneres en el sistema de la ONU. Por una parte, se exige que tengan los conocimientos de un jurista, pero no ocupan el cargo de jurista. Se exige que tengan los conocimientos de economista, pero no ocupan el cargo de economista. Su virtud está en su ausencia. Cuando se pregunta quién ha traducido esto es porque se ha detectado un error. La buena traducción es la que no parece traducción. El traductor ha de desaparecer. Esa era la vida de Víctor durante sus años de traductor. La desaparición como profesional brillante que era. El maestro... Pronto se difundió la fama del saber enciclopédico de Víctor y recibía constantemente las visitas de otros traductores y revisores que lo consultábamos. Cuando no sabía algo no se daba por vencido hasta que no lo encontraba, nunca se quedaba en la superficie de las cosas. Aunque perdiera el tiempo para sus propias traducciones, beneficiaba la calidad del trabajo de todos los demás. Se llegó a proponer que Víctor fuera liberado de toda su carga personal de trabajo y se dedicara a ser asesor, a ser formador de traductores. Pero las grandes burocracias hacen oídos sordos a las ideas sensatas. En ese sentido, más que erudición, podemos decir que en Víctor se apreciaba una auténtica sabiduría, más en el sentido de la fronesis aristotélica. Una sabiduría que saber lo que es lo que debe ser, un saber que va mucho más allá de la mera información, saber lo que es adecuado en el momento justo. El tutor, de la vocación docente que tenía Víctor, me he beneficiado particularmente. No hablo como traductora, de la que he sido discípula directa, sino como doctoranda. Cuando conocí a Víctor me acababa de trasladar desde Roma, donde había terminado las etapas previas a la primera tesis. Todos los vientos soplaban en contra de ese trabajo. Falta de tiempo, falta de bibliografía, lejanía del tutor. Pero Víctor se interesó inmediatamente en mi tesis, a pesar de que no tenía nada en común con su libro por el solo hecho de que yo también estaba haciendo algo al margen del trabajo, como él estaba escribiendo su libro. A pesar de que él poco tiempo tenía, me aconsejó libros que resultaron in indispensables. Me remitió directamente a los griegos, a Platón, a Aristóteles, a San Agustín, y todo ello para una tesis sobre la pena de prisión. Naturalmente, el tutor oficial en la Universidad de Roma quedó encantado. No sabía que tenía un tutor mucho más imaginativo y sabio a unos pasos de mi despacho en Viena. El transgresor. Compartíamos entonces con Víctor esa condición común, la de ser transgresores. ¿Por qué digo que éramos transgresores? Porque si bien no estaba prohibido dedicarse a otra actividad, la traducción, no rentada por supuesto, la traducción en las Naciones Unidas exija, exigía la dedicación más absoluta. Quien se dedicaba a otro trabajo, otra actividad, incluso la más intelectual, lo pagaba caro. La regla era dedicarse solo y exclusivamente a traducir. El que transgredía la regla no se podía permitir ningún error, ninguna distracción, ningún atraso en la entrega del trabajo, porque entonces se le hacía ver que no debería estar haciendo nada al margen del trabajo si víctor hubiese seguido esa regla no tendríamos en este momento este libro la productividad que era la pesadilla de más de un traductor se medía en páginas del original como si fueran ladrillos que se debían transportar en realidad la traducción es un transporte de una lengua a otra también también agotaban las misiones cuando estábamos dedicados a conferencias destinados a conferencias celebradas en distintas partes del mundo. Pero Víctor había comenzado ya a elaborar su libro muchos años antes, reuniendo material, comprando libros cuando pasaba por Barcelona cada vez que podía venir. y cuando se puso a escribir ese libro, que lo escribió en relativamente poco tiempo, dadas esas condiciones difíciles en un, un año, y medio, dos años, lo escribió. Ya tenía armado en la cabeza el libro. Cuando comenzó a escribirlo, se convirtió en un auténtico tirano de sí mismo. Decía que si no era en esas condiciones tiránicas, brutalizadoras, no lo terminaría nunca. Para los demás colegas, esas actividades paralelas que teníamos eran actividades que significaban hacer lo nuestro. Decían, ah, estás haciendo lo tuyo. Ese estar haciendo lo nuestro era visto como un placer, un lujo que uno se daba, aunque supusiera noches sin dormir, fines de semana agotadores. Ah, pero es lo tuyo, como si lo nuestro no supusiese también un esfuerzo. Una exigencia que también cansaba, que también agotaba. Era la misma mente, el mismo cuerpo que hacía traducciones y el que estudiaba y redactaba el libro. Parecía como si tuviéramos la posibilidad de desdoblarnos, de hacer una de esas dos cosas sin cansarnos, porque era lo nuestro. Como si ello fuese algo milagroso que nos volviera inmateriales. Y claro, no lo éramos. Cuando le preguntaban cómo había podido hacer el libro, Víctor respondía: a la catalana. Y evoca una virtud muy catalana: trabajar dondequiera que se estuviese, obtener los materiales que se necesitase, arreglándose como fuese, pero haciéndolo. Recordaba a Fabra. Gran parte de los estudios lingüísticos y gramaticales que van a derivar en normas los hizo trabajando en Bilbao porque aquí no tenía trabajo. La situación de Víctor condicionó la bibliografía que utilizó. Debía comprarse muchos libros y seleccionar los que le resultaban útiles, pero sobre todo servirse de fuentes publicadas, porque en Viena no tenía acceso a los archivos. También en ese sentido era un transgresor, no solo de las exigencias laborales de las Naciones Unidas, era un transgresor de las pautas. Que marcaban la vida de los estudiosos e investigadores, del profesor universitario que normalmente se dedica a escribir una obra similar. En sus palabras de homenaje a Víctor en el acto celebrado en 2009 en esta misma institución, el profesor Josep Font y Rius decía algo que revela ese aspecto de transgresor al que me estoy refiriendo. Decía el profesor que normalmente los estudiosos de determinada disciplina, en este caso de la historia del derecho, se conocen personalmente, o bien saben quiénes son, dónde trabajan, qué han hecho. En el caso de Víctor, el profesor Font supo por primera vez de su existencia, de la existencia de Víctor, en una librería. Víctor se hizo presente a través de su libro. Para mí era un desconocido, dice el profesor Font pero no obstante su ausencia de los ambientes académicos su ausencia del país mismo, mismo cuyas instituciones estudia la obra resulta admirable víctor se presenta en barcelona mucho antes de venir a instalarse aquí con un trabajo de alta categoría con un manejo de las fuentes y la bibliografía así como la presentación de estas inigualable dice el profesor font esas fuentes son difíciles de manejar de descifrar, de traducir, pero Víctor las conocía al dedillo. El tema. El libro refleja ese amor por su tierra, Cataluña, de la que se sentía cruelmente exiliado. Víctor sentía que debía ganarse carta de ciudadanía en esta tierra que tanto amaba. Debía aportar algo, aunque en ese aporte se jugara su trabajo, único medio de subsistencia, su salud. Su vida. El tema es muy elocuente. En el libro se transparenta la admiración por esas instituciones, normas y mecanismos jurídicos que fueron arrebatados a Cataluña por la fuerza, no por el derecho. Y que conocer esto es un poderoso factor, según las palabras de Víctor, de educación ciudadana, elemento imprescindible de una sólida recuperación de nuestra identidad colectiva. El libro fue un viaje hacia la raíz misma de la tradición catalana, esa tradición admirable que sirve de base y fundamento a la identidad que Víctor reclama, añora, pide para sí, pero tiene claro que esa identidad la debe conquistar, debe pagar su derecho de ingreso, debe presentar un pasaporte que solo él se exige el libro. Creo que no se puede entender cómo ha obtenido un resultado tan magnífico si no se conoce ese lado doloroso de su vida, que era ese sentimiento de exilio, de separación de su patria, que lo hizo hacer un esfuerzo sobrehumano para entrar en su tierra. El libro de Víctor, el pasaporte de Víctor para ser catalán, es un acto de militancia. En ese sentido Víctor es un activista y lo digo en tiempo presente porque actúa y sigue actuando a través de su libro. No sé si tengo unos minutos más. El regreso de Víctor supone construir la relación con su tierra. Llegar a Barcelona, no era aterrizar o desembarcar ni siquiera establecerse, tampoco tener una casa. Suponía mucho más. Quería llegar como si toda su vida lo hubiese pasado aquí. Como si para Víctor fueran realidad las palabras que Borges decía respecto a su relación con Buenos Aires. Los años que he vivido en Europa son ilusorios. Yo siempre he estado y estaré en Buenos Aires. Lo mismo puede aplicarse a Víctor respecto a Barcelona. Mientras escribía el libro, Víctor no estaba en Viena, estaba en Barcelona. Su vida cotidiana en Viena era la vida ilusoria de la que habla Borges. Su vida real era la deseada, la programada. Por otra parte, Víctor no tenía ya familia en Barcelona y deseaba profundamente establecer su propio hogar aquí. Y el hogar suponía una mujer que lo esperara. Durante años los colegas de las Naciones Unidas compartimos los sueños de Víctor, de esa mujer ideal. Soñamos con él esa compañera que debía reunir muchas cualidades, entre las cuales una era sine qua non, ser catalana. Y era la cualidad más difícil porque no vivía aquí. Los breves viajes que hacía a Barcelona no eran suficientes para encontrar a su mujer soñada. Pero como todos sabemos, la historia de Víctor es una historia con un final feliz. Perdón. No solo publicó el libro en 1987 y luego en una segunda impresión en 1993, sino que este fue premiado por el Instituto de Estudios Catalanes al año siguiente de la primera publicación. El libro le sirvió realmente como pasaporte para entrar en el ambiente académico y universitario en el que deseaba trabajar y donde correspondía que estuviese. A partir de 1992 fue profesor de Historia del Derecho y de las Instituciones de la Universidad Pompeu Fabra. Dictó diversos cursos, pronunció conferencias, recibió consultas de muchísimos estudiantes y profesores, publicó muchos artículos en revistas especializadas. En pocas palabras, hizo todo lo que un ilustre académico que se hubiese pasado la vida en la universidad habría hecho. Y tal vez más. También encontró a la mujer soñada y pudo establecer una familia. Así como el libro no es un libro ordinario, sino excelente y tal vez el mejor sobre el tema. Rosa María puede tener la seguridad de que si Víctor no hubiese visto en ella esa mujer extraordinaria con la que había soñado toda su vida anterior, nunca se hubiese casado. Víctor estaba muy seguro de sus exigencias y no renunciaba a ellas, ni las disminuía un ápice para verlas cumplidas. O escribía el mejor libro en su género o no escribía libro alguno, o encontraba a la mujer de su vida o se quedaba soltero. Cuánto ha podido disfrutar de la existencia que le correspondía, que se había tenido que ganar con tanto sacrificio, una decena de años, un poco más, pero la ha disfrutado intensamente, porque esos fueron años de victoria. No solo su gran capacidad, su esfuerzo y su confianza en sí mismo le permitieron ganar al tiempo esa lucha incesante contra su discurrir, su tiempo de vida se extiende mucho más allá del día de su muerte, como lo demuestra esta presentación, como lo demostramos todos nosotros que hoy, al presentar la nueva edición de su libro, homenajeamos al hombre, al ciudadano, al colega, al amigo, que nos deja, no solo en el libro, sino en la historia que hay detrás del libro, una auténtica lección de vida. Muchas gracias. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Demanaré ara a la senyora Vídua de Ferro, la senyora Rosa Maria Monconill, si vol anar al faristol. Hola, bona tarda. No tinc massa cosa a dir després de tot el que ens ha estat parlant l'Anna Messuti, però bé, unes paraules d'agraïment sí que tindré per tots, en primer lloc, m'agradaria agrair a la molt honorable presidenta del Parlament, senyora Carme Forcadell, el fet que haguem pogut presentar aquest llibre aquí avui i ara. El president de l'Institut, el senyor Ros, i el president de la societat, el senyor Cruanyes. Agraeixo molt a la societat tot el que ha fet perquè es pogués fer aquesta segona edició del llibre d'en Víctor ha tingut molta força, ha lluitat molt, ha posat uns grans esforços al darrere perquè tirés endavant aquesta publicació i ho ha aconseguit. S'ha fet una versió divulgativa perquè tingui més difusió, perquè pugui arribar a tothom, a les universitats, arxius, biblioteques. Agraeixo molt tot el que ha fet la societat per aquesta segona edició. Moltes gràcies. També m'agradaria agrair a la senyora que avui no es troba entre nosaltres, doncs la senyora molt honorable Núria de Gispert, que es va comprometre a fer un pròleg molt amablement i que en aquest pròleg doncs, recull una mica tot el que coneixia d'en Víctor. Ell havia participat en aquelles taules rodones a les Terres de l'Ebre que organitzaven des de la universitat i havien compartit taula rodona també es va comprometre molt amablement en un acte d'homenatge que se li va fer a Manresa amb Víctor. Moltes gràcies a la senyora de Gispert. Per altra banda, també voldria agrair a la doctora Anna Messuti, que tot i que en Víctor la va ajudar molt en aquesta tesi doctoral, ella és molt brillant, ella treballa molt a Nacions Unides, després a la universitat, a tot arreu. Gràcies, Anna. Vosotros erais muy amigos. Yo sé cuánto te quería Víctor y cuánto le querías tú a él. Siempre os recuerdo en aquel despacho caótico, lleno de papeles, de revistas, de documentos. En fin, aquel caos, en aquel desorden, él tenía su orden. Y todo el mundo entrando y saliendo del despacho, así nos conocimos. Y bien, tú, Víctor y... como no Alfonso de Tornos, los grandes amigos, que cuando os ibais de misión a Suecia o a Milán, pues siempre andabais uno apoyando al otro. Muchas gracias, porque tú le conociste antes que yo y fuiste un soporte en determinados momentos de su vida. Gracias, Ana. També voldria agrair a la Teresa Lloret tots els esforços que ha fet, totes les ajudes perquè aquesta segona edició sortís a la llum. La Tere no solament era amiga del Víctor aquí, ell diferenciava aquí, ací, allà... Oi? Que sempre ens feia aquestes diferenciacions? Aquí, ací, allí. Doncs la Tere era l'amiga d'aquí, de Barcelona. Ella sempre ha estat al costat nostre, no solament en qüestions acadèmiques, us coneixíeu des de l'enciclopèdia, però també ha estat al nostre costat en qüestions molt personals. Fins i tot el dia que ens vàrem casar, tu em vas fer com de sogra, gràcies, Tere, una vegada més. D'altra banda, voldria agrair doncs també a les institucions, al Parlament de Catalunya, a la Generalitat de Catalunya, a la Fundació Noguera, al molt il·lustre Col·legi d'Advocats, gràcies, i molt especialment a l'Institut Oftàlmic de Mallorca, gràcies a la Montse i al Toni, que malauradament no hi és ja, que ells van creure en aquesta segona edició. I moltes gràcies pel seu suport. Per últim, també vull agrair a totes aquestes persones que han estat ajudant d'una manera o d'una altra perquè aquest llibre sortís a la llum. Farell Editors, juntament amb en Jordi La Begonya, gràcies. També agrair al Santi a l a l i a l'Isabel, a l'Estefania i a en Javier per tota la tasca que han fet. Moltes gràcies. I per últim, bé, aquest llibre ha estat, doncs, un llibre, com he dit abans, amb eh, caire divulgatiu, commemorant aquests 300 anys de la Constitució, sempre els catalans acabem celebrant el que no toca, les derrotes, les coses que no ens afavoreixen, però bé, és el que hi ha. Eh, esperem que eh, tingui una gran difusió, que pugui arribar a universitats, al gran públic, als museus, als arxius, a les biblioteques, gràcies al suport aquest tan gran que ens ha donat a la societat. Moltíssimes gràcies per tot el que ha fet per tirar endavant aquesta segona edició, que ha cregut d'una manera molt objectiva en què era bon moment per fer aquesta segona edició. Moltes gràcies. I per últim, agrair a tothom que està aquí avui entre nosaltres, els companys acadèmics, les persones amigues, la família perduda i retrobada. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies a tots i Esperem que el llibre sigui del seu agrat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, molt ràpid, presidenta. Tens la paraula. Davant. President de l'Institut d'Estudis Catalans, vicepresidents, senyores i senyors, és un plaer com a presidenta del Parlament participar en aquest acte, en aquesta reedició del llibre del Víctor Ferro, el dret públic català a les institucions de Catalunya fins al decret de nova planta. També voldria donar les gràcies a la senyora Anna Messuti per la seva magnífica exposició crec que ha estat brillant i després també a la vídua de del, la Rosa Maria Monconill, a la vídua del senyor Víctor Ferro. També aprofito per fer un reconeixement al, al Josep Cruanyes, ens coneixem de fa molts anys, en altres àmbits, no en aquest, però vull fer un reconeixement com a president del, de la Societat d'Estudis Jurídics per la seva contribució a la nostra història jurídica i per les seves valuoses aportacions en aquest àmbit, com pot ser l'acte d'avui o també el cicle de conferències i institucions del nostre dret. Gràcies el doctor Víctor Ferro, que ens va llegar aquesta magnífica obra, que és una referència imprescindible pel qui, per, per a qui vulgui conèixer la història del dret públic català, ell deia que el dret públic català és un tresor i que calia tractar-lo com un tresor i que cal conèixer, cal estudiar les institucions catalanes fins al decret de nova planta. En aquest sentit, segurament no hem viscut un moment històric per a fer-ho que sigui tan oportú, tan adient com l'actual, amb la proposta a l'horitzó de la construcció d'estructures d'estat per a la futura república catalana. Perquè l'actual projecte polític és i ha de ser un projecte eminentment de futur, un projecte que miri al futur. La seva força rau precisament en la possibilitat de crear unes noves estructures institucionals, d'adoptar un nou contracte social adaptat a les realitats, a les potencialitats i a les demandes del nostre temps. És la il·lusió de per començar de nou aquest país més just, més, més pròsper i més lliure, aquest futur millor. Però tot això, sense significar a la vegada, i s'ha de fer sense oblidar ni ignorar el nostre passat, perquè el nostre passat ens consolida precisament aquest futur. Té un valor incalculable per construir aquest futur. Tenim una història que ens reforça, que ens dona solidesa com a poble, com a país, tot i que, malauradament, és una història no, som, no sempre prou coneguda, i moltes vegades tergiversada pels que rebutgen la idea que som una nació, com també comentava abans el Josep Cruanyes. Nosaltres no som un bolet que apareix de cop, ni un invent dels partits polítics ni dels dirigents polítics. No ho som. Som una nació amb voluntat de ser, amb una llengua pròpia, amb una cultura i amb una llarga, llarga història les institucions catalanes no neixen amb la Constitució de 1978 i això és molt important dir-ho perquè hi ha alguns que encara s'entesten a dir-ho i continuen dient i continuem dient. Nosaltres venim de lluny, hem fet un llarg camí, interromput per una guerra, però que s'ha mantingut, mantingut viu aquest camí en els anells de llibertat del nostre poble com assenyalava el doctor Ferro, de les institucions descrites en l'obra es desprèn que Catalunya era, a començament del segle XVIII, un estat complet, amb tots els atributs d'una entitat sobirana. Ens matisava que des del punt de vista polític no es pot parlar d'independència, però que la seva estructura institucional era com la dels altres regnes, principats o repúbliques sobiranes de l'Europa d'aquell temps fins i tot que érem capdavanters en moltes pràctiques institucionals amb les que es complien les funcions d'un estat. L'abast d'aquesta obra de Víctor Ferro és immens en continguts, immens. I trobem detalls rellevants per entendre no només les etapes històriques que, que compren el seu estudi, sinó que també per entendre part del que som i del que volem ser perquè les lleis i les institucions de poder són el producte dels seus pobles, és veritat. Les nostres institucions són producte del que nosaltres som, però també nosaltres acabem influint, o les nostres institucions acaben influint en nosaltres, no? en les relacions, els costums, en la manera d'entendre la societat i la política. Un exemple ben conegut és el caràcter dels catalans, en certa manera, inseparable de la cultura del pacte, sobre la que es van construir i mantenir les institucions històriques del nostre país ja des de les assemblees de pau i treva. El pacte era la fórmula per conjugar llibertat i justícia, principis fonamentals en el dret públic i privat català. I és el que caracteritza les relacions entre el príncep i el poble. El pacte és el que distingeix Catalunya en la seva història política, i és el que el decret de nova planta destrueix tot imposant l'absolutisme. Sobre això, cal destacar una reflexió que feia Víctor Ferro. I ell deia, cal fugir com del pecat de confondre l'autèntic pactisme català amb un taranà contemporitzador, transigent i possibilista, quan es tractava, en realitat, d'una opció institucional lúcidament escollida. És important. A Catalunya, els segles de govern i justícia a través del pacte van deixar un poble que es caracteritza encara ara per la recerca de solucions pacífiques, solucions pacífiques i dialogants a tots els conflictes, a tots, tant a nivell col·lectiu com a nivell individual. Pactar no significa, i això convé recordar-ho sobretot en la vida política, una renúncia d'allò que som, no és una derrota, sinó un acord amb altres per avançar en objectius comuns. Un acord amb altres per avançar en objectius comuns des de la lleialtat mútua que sempre cal respectar. És tal l'arrelament d'aquesta concepció que entenem que fins i tot les separacions i els canvis, quan més acordats i pactats, millor per a tothom. I fem el possible perquè sigui així. Pactar no és renunciar. És arribar a acords que beneficien tothom. És el win-win del segle XXI. Allò que els catalans ja practicàvem a l'edat mitjana. No hi ha perdedors. Tots hi guanyem. I jo crec que això també és un dels llegats que ens ha deixat el, el, el Víctor, no? I del qual ens en podem sentir orgullosos també com a catalans. I en aquest sentit el Parlament està orgullós i es complau en haver participat en aquesta reedició de l'obra. I esperem que el saber i el coneixement que conté aquesta gran obra tinguin la major difusió possible. No sé si aconseguirem, com deia abans el Josep Cruanyes, que tots els diputats i diputades el llegeixen, però ho intentarem. Ho intentarem perquè creiem que és un llibre que sí, que sí, que ens explica molt bé part de les nostres arrels i explica molt bé d'on venim, allò que som, allò que volem continuar sent i segur allò que serem. Moltes gràcies.